La direcció escènica per mi és el fet creatiu de generar una peça d'arts escèniques i la dramatúrgia seria tota aquesta àrea que es cuida del missatge. Un director d'escena és un dramaturg també, és la persona que acaba de construir una història que un autor de teatre ha concebut abans. Penso que dirigir sense concebre dramatúrgicament l'espectacle no té gaire sentit. La tarea principal de la dirección es saber escuchar los signos como acontecimientos. El papel principal de la dramaturgia es conspirar y tramar esos acontecimientos. Algú que vulgui estudiar aquesta formació ha de ser una persona molt curiosa, que tingui molta curiositat per la vida i molt oberta de ment, que tingui moltes ganes d'aprendre moltes coses diferents i de veure la vida de maneres diferents. La dramaturgia construye una fatalidad y la dirección la reconoce. Els professors, quan se'ns dona l'oportunitat de fer una classe, sigui d'escriptura, de direcció d'actors, d'interpretació i no sé què, sempre ens demanen que sigui des de la nostra òptica com a professionals, i crec que això és molt, molt important, no? Sobretot perquè jo també concebo l'educació i la docència només des de la meva pràctica professional, és a dir, em considero un professional que fa classes, no un professor que fa classes, no? Et donen eines diferents perquè tu trobis la teva manera de fer-ho, perquè al final és algo molt pràctic. Tu creixes amb el que ells t'expliquen, ells alhora estan creixent també en la seva professió i és una relació de compartir tota l'estona. Anem a créixer junts. Jo estaré eternament agraïda a totes les eines que em van donar per poder ser jo mateixa. O sigui, a mi Eòlia m'ha canviat la vida, a molt millor.